En primer lloc, volia donar les gràcies a tots els que esteu aquí. Realment fa goig aquesta sala tota plena. Ja sabeu que és difícil de fer que la gent vagi als actes, tothom té molta feina, però per sort realment estem molt contents de que esteu tots aquí. Llavors, la meva idea era fer una petita intervenció per explicar-vos què som i què volem, i a partir d'aquí ja deixar pas al conseller i després a la resta dels dos col·loquis que hem preparat. Per tant, no sé si comencem la presentació, com vulgueu. D'acord. Honorable conseller, distingits convidats, amics, coneguts, saludats i tots els que esteu per aquí, jo faria una intervenció molt breu amb 4 diapositives per dir-vos una mica per què som aquí i què volem. Llavors, això és una mica un acte de presentació oficial de l'associació. Sabeu que vam començar com un grup de WhatsApp, etc. i aquesta és una mica la culminació d'aquell inici. Què som i què volem fer? Doncs el que som i que posa els nostres estatuts és que som una associació de professionals que té com a finalitat promoure l'ús del català a l'àmbit de la sanitat i de la recerca. Però per què neix aquesta associació? Per què pensem això? I de fet això neix de l'observació d'una regressió molt important en l'ús del català. Òbviament no és només en l'àmbit de la sanitat o de la salut, però també en aquest àmbit és el que ens toca, i una mica la idea de la nostra associació diu, home, ja n'hi ha moltes associacions que treballen pel català. El que podem aportar una mica és l'especificitat de treballar en un àmbit concret. Jo crec que això és el que podem aportar sobre les associacions com Òmnium o com Plataforma, que són associacions grans, que toquen molts temes, però que potser nosaltres podem ajudar a centrar-nos en l'àmbit de la salut. La pregunta de si el català pot ser salvat o estem en un moment d'extinció irreversible, això no es pot contestar. I per tant, encara que la gent, alguns catalanicides diuen que sí, que s'ha acabat i que oblidem, que és un moment de destrucció de les llengües com el català, doncs potser pensem, com deia en Josep Pla, el Josep Pla deia, quan un problema no té solució, no és un problema, és un fenomen de la natura. Però és molt difícil de discernir què és un fenomen de la natura i què és un problema. I per tant, declarem-ho problema, treballem i després ja ho veurem. Si no funciona i ens extingim, ja pensarem que és un fenomen de la natura. En tot cas, els objectius fonamentals, diria jo, que són conscienciar la regressió del català, conscienciar-nos a tots, perquè en el fons el que veus és una mica d'indiferència entre la gent catalanoparlant, la gent que treballa i viu cada dia, però s'adapta perquè és bilingüe, perquè no té dificultats, llegeix en castellà, parla en castellà, i per tant el castellà és l'idioma vehicular, diguem, avui en dia, en molts aspectes i en molts llocs. I nosaltres volem ser també un laboratori d'idees, és a dir, hem de fer coses creatives, no podem acabar de dir, bueno, doncs farem classes de català. No, escolti, per una persona que ve de fora, que ja s'enfronta amb unes dificultats afegides d'haver d'aprendre el català, no és alguna cosa fàcil. L'hem d'acompanyar, hem d'inventar, hem de fer coses i hem d'actuar com un grup de referència, o voldríem actuar com un grup de referència que pogués treballar amb entitats, amb l'administració, amb associacions, és a dir, ser com una mica, estar una mica al mig i ajudar a tothom. I en paral·lel a això es tracta de donar a conèixer als pacients i als professionals quins deures i quins drets tenen, i això fer-ho, que ja ho estan fent altres entitats també, però col·laborar en tot això, arribar a entrar en els centres i posar en marxa tot això. El fet és que la història us la faig molt curta, però va ser una mica, el primer va ser crear un Instagram per Nadal. Pensa que per Nadal estàs a casa, t'avorreixes, no dorms bé, el que sigui, tens més hores, i vam dir, bueno, fem un grup d'Instagram. I ho vaig comentar amb uns companys i van dir, però escolta, però si no tenim temps, no tenim diners, què voleu fer? Escolta, ja esteu prou atrafegats, no? Però tot i així vam fer un grup de WhatsApp una mica per la sensació de solitud que tenim una mica. A vegades ja no estàs en el teu servei, ets l'únic i tothom et mira. Ara el món dirà que per què no ho fem en català. Tothom et mira així amb cara, ets la persona estranya. I dius, bueno, anem a veure si hi ha més persones estranyes al món o soc jo sol. I es vam obrir aquest grup de WhatsApp i va començar a apuntar-se gent, es van apuntar ràpidament quasi 1.000 persones i diu, ostres,
no n'hi caben més de 1.000, anem a fer un grup de Telegram, se n'hi van apuntar 2.000, llavors es va apuntar la Marina i altra gent així amb una mica de reputació, i dir, ostres, això no va tan malament, Marina, què fem? I ja vam començar una mica a tirar endavant. Vam triar un grup de promotors, que després ja veureu, i ja vam començar fent algunes notes de premsa, vam crear uns decàlegs, i això ha anat, des de la conselleria ens van sentir i van dir, ostres, aquesta gent qui són? I vam fer en l'acte d'acollida de residents, que va ser un gran èxit, que van anar la majoria de residents, doncs nosaltres ja vam tenir una paradeta allà, vam repartir fulletons, vam tenir una primera presència pública i per això volem agrair també al departament aquesta decisió de posar-nos allà. I doncs vam dir, hem de ser una associació, hem de fer aquests passos i aquestes passes. Què necessitem? Necessitem suport, necessitem diners, vam anar a buscar el suport del senyor Font de Bonpreu, vam anar a buscar altres entitats, poder tenir prou diners per començar a funcionar i fer una associació. Això vol dir uns gastos mínims, però una feina d'inscriure's, que això sembla una tonteria, jo em pensava que era una tonteria, però es va portar 4 mesos, obrir un compte al banc, que sembla una tonteria, es va portar un parell de mesos més, aquí estem. I aquest és una mica el resum ràpid, i tot això ho fem treballant, és a dir, que clar, aquest és el tema. Jo crec que té un valor això perquè estem tots en actiu i això ho fem after hours i això pot ser bo o dolent, però tenim un contacte a dia en la nostra feina, amb el que està passant. Els membres de la Junta, alguns els veureu xerrant, jo mateix que estic de president, en Llobet està de vicepresident, després la Malú de secretària, tresorer el Jaume Estany i la Glòria Basset, la Carme Beltran, la Marina Geli i el Toni Rossell estan com a vocals d'aquest això. I després vam pensar, necessitem un contacte permanent amb les entitats i que hi siguin a les juntes i que participin. I vam dir, doncs vàrem parlar, primer vaig parlar amb l'Òscar, que em va desanimar, va dir, ostres, aquesta feina de potser no cal, No, però va dir, escolta, ja saps on et fiques tu. I vaig dir, no gaire, però bueno, ja ens ajudaràs. Llavors també el Jordi Aligui està pel Col·legi de Metges, la Glòria pel Col·legi d'Infermeres, en Jaume Marrugat, la Rosa per Òmnium, etc. També la Societat del Diccionari de l'Acadèmia. I per tant, el que hem volgut és tenir un grup de gent al voltant nostre que pugui col·laborar i obrir portes. Aquesta va ser l'acte de benvinguda dels residents, que realment va ser un acte molt maco i que hi va anar molta gent. I això són els fulletons que hem anat fent. Hem fet un decàleg de què volem fer, vam fer un decàleg dient què podríem fer cada professional per fomentar l'ús del català, quins són els drets dels pacients, i crec que sobre això podem distribuir-ho i donar-ho a conèixer més. Aquesta va ser la primera reunió que vam fer de la Junta, que crec que va ser cap al mes de gener, quan ja estàvem constituïts. I per dir-vos en 4 paraules què pensem immediatament per aquest any, doncs seria consolidar l'associació. Ara l'hem obert, però hem de tenir socis, i això és el que estem començant a fer avui. Per tant, si us voleu apuntar, hi ha un QR i us podeu apuntar ja. I és bastant barat, no és gaire car. Llavors, la idea és fer una xarxa d'associats. I la idea, sobretot, és fer xarxa, és a dir, que tinguem prou associats com per estar presents a molts centres i hospitals perquè això sigui una feina de base. No és tant fer grans declaracions, sinó treballant el dia a dia. Per altra banda, seguim el diàleg amb el Departament de Salut, que jo crec que ha estat un diàleg molt intens i important i que ja veurem què passa després de les eleccions, però de moment hem anat bé, ja ho veurem. I finalment, doncs, una de les coses que creiem que és important és els residents. Els residents que venen de fora molts, de fora de Catalunya, però també de fora del país, els rebem i no els hi fem una acollida, el departament els hi fa una acollida, però des del punt de vista lingüístic això ràpidament es dilueix si no hi ha un acompanyament d'això. I voldríem treballar en fer un acompanyament que anés més enllà de la llengua i també incorporés el país, és a dir, veniu, coneixeu la gent, coneixeu el país i el català us obrirà portes. No és només vés a classe de català, sinó integra't, veus què hi ha, veus de què va. I que aquest és el programa que estem fent. I aquí volia simplement acabar amb uns agraïments a l'Aitana, que és la nostra gerent, la nostra subgerent, tot és ella sola que ha muntat tot això. Després tenim la Neus, que ens ha fet el disseny de les il·lustracions, la Paula, que ens ha fet
el logo, i la Mireia, que ens ha ajudat a muntar tot el tema així de servei d'ordre, que no els veieu, perquè els vaig dir que es posessin una samarreta, perquè no els veiés, però no han volgut. Però bueno, estan per aquí vigilant que tot funcioni i han repartit les coses. O sigui que molt agraïts, i simplement sabeu que teniu en aquesta bossa hi ha un QR que si us voleu apuntar doncs esteu més que benvinguts. I més enllà d'això volem també, ens agradaria obrir una part per pacients, que poguessin tenir també veu en aquesta associació, però de quina manera i com fer-ho, això ja ve per la següent. I per tant, sense més, jo ara donaria la paraula a l'honorable conseller Balcells perquè ens expliqui una mica què creu que poden fer des del departament i què han fet, i agrair-li també la col·laboració de tot aquest temps. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tots i totes. Gràcies a l'associació, al doctor Lluís Mont, de convidar-me per poder-me adreçar a tots vosaltres unes paraules aquesta tarda en aquest motiu de la presentació de l'associació. Una salutació molt especial a totes les cares amigues que hi ha, que són moltes, també la consellera Geli, el conseller Argimon, president del Col·legi de Metges, el secretari de Política Lingüística, el degà del Col·legi de Metges, els companys del Parlament que ens acompanyen, a tots vosaltres que esteu aquí avui. L'oportunitat de poder-me adreçar a vosaltres, en primer lloc, em permet de felicitar-vos. Felicitar la creació d'aquesta associació, que ja fa un temps que funcioneu, és la presentació oficial, felicitar-vos per la iniciativa, felicitar-vos per constituir-vos per associació, per felicitar-vos de la feina que ja esteu fent, de la que heu fet i sobretot de la que fareu. És valent, és agosarat i dedica molt de temps, és necessari. També vull felicitar el senyor Joan Font, que sé que després el nomenareu soci d'honor. Joan Font, bon amic també, i que no tindré l'oportunitat de poder estar aquí i després hauré de marxar després d'aquesta presentació, però gràcies pel teu suport incondicional, no només avui, ara i aquí, sinó com aquell que diu sempre, amb tots els temes de país. Jo tinc l'oportunitat d'explicar com està la situació del català a la sanitat. Bé, jo em vaig incorporar fa un any i mig, substituint el Jean Maria Argimon, al Departament de Salut, i aleshores, al moment d'arribar, quan arribes a un lloc, fas la composició de lloc. On estem, com ho tenim tot, no? I el tema del català va sortir al sistema. L'anàlisi ràpid de l'estat de la situació era que la situació era i és no gaire bona. Bé, per ser sincers, bastant malament. Des del meu punt de vista, fatal. Aquesta era l'anàlisi. Però, a més, no per coneixement directe, que també, sinó perquè bàsicament de les queixes dels ciutadans i ciutadanes, que diuen he anat allà, no m'han atès, i això era i continua sent una constant. I el primer element és dir, com és que hem arribat aquí? Per què hem arribat aquí? Què ha passat perquè arribem aquí? Jo crec que les coses tenen alguna explicació, justificació cap, però explicacions n'hi ha. I de fet, durant molts anys no s'ha estat el cas. I no és culpa de ningú i és culpa de tots. Però, de fet, que si la pandèmia, que si abans la crisi, que si els metges que venen de fora, que si vés a saber, com que venen tanta gent de fora, ara no fos cas que no vinguin, i tot plegat, una deixadesa al voltant de la llengua. Una deixadesa com a país, que naturalment en el sector salut és més evident perquè tothom va a veure el seu metge o la seva infermera o tothom un dia o altre passa a l'hospital. I l'experiència no és bona. Per tant, situació fatal. Les causes diverses. Immediatament jo en parlo amb la consellera de Cultura i em diu que, escolta, en salut costa molt perquè, clar, sempre hi ha 3 prioritats i tal. Dic, doncs posem-s'hi. El govern determina de fer un pla estratègic pel català i fa un conjunt de mesures
enèrgiques per veure com es pot restituir una situació que és general, perquè és a les escoles, és a l'ús quotidià del català en el conjunt de la societat. I també hi entren els temes de salut i es posen algunes quantes mesures. Però dins del Departament de Salut decidim de fer un pla estratègic orientat només pel català. A veure com podem fer la normalització del sistema del català en el conjunt del sistema de salut. Hi ha un conjunt de mesures que havíem de presentar un dia d'aquests perquè la veritat és que no comptàvem que estaríem en època electoral. A dia d'avui comptàvem que estaríem amb uns pressupostos expansius, amb culminar una labor fins a final d'any i que teníem l'oportunitat de presentar-ho i d'implementar-ho durant aquest any. Bé, les coses són com són, no hi ha hagut pressupostos, estem en eleccions i aleshores ve el dubte que deia el doctor Mont, deia, escolta'm, què passarà? Escolta, no hauria de passar res. Després del parèntesi electoral, hi hagi qui hi hagi, això hauria de continuar. Perquè bàsicament la decisió de que això és necessari i de que cal fer alguna cosa intensa i decidida al voltant de l'ús del català, no només al sistema sanitari, sinó al conjunt de la societat, està en l'ideari de gairebé tots els grups, sobretot els que poden estar a govern. Per tant, això ha de continuar sí o sí. I entretant aquest pla no es pot posar en marxa o no s'ha posat en marxa de forma completa, què s'ha fet de forma immediata? Jo crec que el que s'ha fet està bé perquè no és poc i segurament no és suficient, però és important. I en parlàvem amb l'Escuder, que n'hem parlat diverses vegades en tot aquest temps, metge també i per tant impulsor de la iniciativa d'avui, però com a responsable de Plataforma per la Llengua, el que hem fet i que ja està en marxa és, primer de tot, formació. Primer de tot, formació. És a dir, nosaltres hem d'exigir als professionals després que coneguin la llengua, perquè no està previst el no coneixement de la llengua catalana al sistema de salut de Catalunya. És a dir, el no conèixer el català no és una qüestió prevista. És a dir, cal conèixer la llengua. Per un tema, bàsicament, de salut. No és un tema ideològic, que també, i un tema de país, que també, sinó un tema de salut. Els pacients necessiten ser atesos amb la seva llengua materna, amb la seva llengua pròpia, i el català és la llengua pròpia del país i, per tant, cal poder ser atesos a tots els nivells amb la teva llengua pròpia. Per tant, hem de donar els elements perquè els professionals que no la saben en sàpiguen. Bé, parlant amb el Consorci de Normalització Lingüística, una actuació massiva d'aquest tipus era complicada. Per tant, vam haver de buscar la manera. I la manera es va trobar de la mà de la Unió Consorci i Formació, per tant, de la formació que hi ha estipulada a nivell de Conforcat, que és la formació contínua del sistema, perquè l'aprenentatge del català, els itineraris per aprendre el català amb els diversos nivells, que pot ser el B1, el C1, el que sigui, el necessari per l'aprenentatge en funció del teu grau de coneixement, es pugui portar a terme. De forma gratuïta i dins de les hores laborals, que està bé, perquè ja no hi ha excusa. No és allò de dir, és que no puc, és que em costa diners, és que no tinc temps, i de forma híbrida, de manera que sigui una part presencial i una part online. Aleshores, a dia d'avui, i de forma simultània, 3.900 professionals de la salut estan ja amb el seu curs de català. 3.900, de forma massiva i alhora. Això està bé. No serà suficient, segur que no. Primer el que hem de fer és que tots aquests que ho fan ho acabin. Per tant, s'ha de facilitar des de les organitzacions que això que està passant no deixi de passar. Hem de trobar, a més, voluntaris i voluntàries lingüístiques perquè actuïn amb les persones que estan aprenent també de parella lingüística, perquè és necessari que hi hagi aquesta ajuda i que a nivell de les organitzacions, a nivell dels sistemes, la gent no claudiqui amb l'ús de la llengua, sinó que faciliti el que està aprenent el català perquè pugui utilitzar el català i l'entengui, no només a les reunions conjuntes, sessions clíniques, etc., sinó també amb el seu ús de la llengua amb els pacients i pacientes. Per tant, aquest és el primer pas, que és un pas imprescindible. Després ja veurem, ja en parlarem, de quina manera
haurem segur d'exigir que aquest coneixement del català estigui present a l'hora dels llocs de treball. Però també hem de començar amb la cultura de que les organitzacions, la comunicació del conjunt del sistema sigui en català. I han de participar-hi les organitzacions, les grans, l'ICS, però també els hospitals concertats, també tothom. I per tant és un conjunt de mesures que van en el pla que es presentarà o que ja està, potser no el donarem per presentat, tant és, però que s'haurà d'anar aplicant de forma conjunta i que va molt més enllà que no només la formació i no només l'exigència, sinó de l'acompanyament, també dels mitjans de comunicació i també una mica de la cultura col·lectiva perquè l'utilització del català com a llengua pròpia sigui una cosa normalitzada. Crec que hi som a temps. Els pessimistes diuen que això està perdut. Jo crec que no, dec ser optimista de mena. Però en tot cas, si el català ha sigut resilient i resistent en èpoques de dictadura, en èpoques fosques, ara hem de fer que sigui la utilització comuna en el conjunt del sistema de forma sistemàtica i d'una forma que no sigui agressiva, sinó que sigui paulatina i que s'incorporin els professionals que venen de fora. Abans comentaves la trobada que vam fer amb els residents. Això és bàsic i comencem per allà. Els que venen de fora, que venen a formar-se aquí, saben que venen a un país que té una llengua i els hi facilitem que això passi. I quan acaben i s'han d'incorporar al mercat laboral, han de saber, i ho saben des del minut zero, que aquesta llengua l'han d'aprendre perquè és necessària per la salut de la població i és necessària com a requeriment també del nostre sistema. I el nostre sistema no és el basc. No és un sistema dual de dir entres per una porta i pots ser atès en basc o entres per l'altra i ets atès en castellà. Aquest sistema dual no és el nostre. Ni a la sanitat ni a l'educació. Això seria un error catastròfic. El nostre sistema és integrat. És un sistema en el qual els professionals han de saber sí o sí el castellà, el català, l'aranès és més complicat, però és llengua oficial, i si saben anglès i si saben francès, fantàstic. I amb els més de 130 idiomes en els quals avui dia els centres d'atenció primària es troben que tenen pacients, també hi ha el sistema a través del 061, traductors simultània i mediadors, que n'hi ha pocs i n'hi hauria d'haver més segur, perquè puguin ser atesos les persones amb la seva llengua i no hagi de ser el nen de 7 o 8 anys que fa de traductor de la mare que té uns problemes que el nen no cal que sàpiga i que li expliqui al nen l'idioma. Per tant, tenim molta feina a fer, perquè la realitat del país és plural, és una realitat integradora, és una realitat que acull a moltes nacionalitats i acull a molta gent que ve de fora, i la gent que ve de fora i els professionals que venen de fora saben i han de saber que la nostra llengua pròpia és el català. I des del Departament de Salut, i des del conjunt del Govern de Catalunya, i des del conjunt de les administracions, i mani qui mani, no es pot afluixar. Mani qui mani. I oblidem si no hem estat al cas durant anys. No hem estat al cas. Ja està. Aquesta és la veritat. Doncs un cop dit això i un cop ja ens hem flagelat tots una mica, diem, a partir d'ara què fem? A partir d'ara què fem? Jo dic el que hem començat a fer i el que dic, el que crec que hem de continuar fent i crec que amb això, igual com amb altres coses, que ens hem posat molt d'acord, i abans ho comentàvem amb el doctor Fàbregas i ho comentàvem amb els companys que hem compartit durant aquest temps Parlament i hem compartit idees, que amb això també ens posarem d'acord, igual com ens hem posat d'acord amb moltes altres coses. Ens hem de posar d'acord i no podem afluixar. I gràcies a associacions com vosaltres, que us dieu metges, salut, i jo crec que també hi ha gent que diu que es diguin sanitaris, perquè aquí també hi ha moltes professions i moltes professions sanitàries, però això és una decisió vostra. Vosaltres heu d'empènyer, heu de marcar, heu d'ajudar i heu de ser el far per la punta de llança, per anar fent. Però l'administració no pot fer deixadesa de les seves funcions. És obligació de l'administració i del govern fer que això passi, tant amb la formació com amb l'obligatorietat després del coneixement. I ens ha d'ajudar tothom,
col·legis de metges, d'enfermeria, tothom està ajudant. I hem de fer un pla d'acollida adequat i un seguiment adequat. Tenim molta feina, però gràcies a vosaltres la podrem anar fent. Per tant, que vagi molt bé la sessió aquesta que tindreu, que apunta molt interessant, i em sap greu no poder-me quedar, però estic segur que sortiran moltes coses que s'hauran d'aplicar sí o sí, i com deia, mani qui mani. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, conseller. I a partir d'ara farem primer un col·loqui que està de moderador amb Vicent Partal, que no sé on estàs. Bé, aquí, perfecte, endavant. I serà un primer col·loqui en el qual participaran més aviat les entitats, nosaltres mateixos, amb la Marina Geli, el doctor Llobet, el nostre vicepresident, el Xavier Antic d'Òmnium i l'Òscar Escuder de Plataforma. I doncs tenim més o menys mitja horeta, no dona gaire temps per fer moltes coses, però esperem que ens en sortim. Endavant. Ara. Bona vesprada a tots. Efectivament, anem a fer 2 col·loquis, és molt dir, perquè tindrem poc temps per col·loquiar, però aquesta primera era les entitats, la segona serà més els professionals, i jo abans que res vull donar les gràcies. Jo fa temps que seguís la constitució d'aquest grup, perquè m'anaven arribant notícies que s'estava constituint, i diguem des de l'altra banda, des de la banda del simple pacient, que quan no té més remei té que anar al metge, moltes gràcies per l'esforç que esteu fent i per tot el treball que aneu encarant. I ho anem a fer per l'ordre un poc que està marcat també en el paper, i per tant la primera intervenció, crec que no cal presentar-los a tots, la farà Marina Geli, doctora, exconsellera de Salut i vocal de Metge Salut pel català. Moltes gràcies. Veieu que no tinc gaire veu, però no m'ho podia perdre. El per què una associació específica ja ho ha explicat en Lluís. Hi ha infermeres, hi ha administratius, estem treballant amb pacients també, però com que el nucli inicial, i per això hi ha aquest nom, però en tot cas és la voluntat del sector salut. Per què? Perquè n'estem convençuts que, si em permeteu recordar Carme Junyent, jo tenia molta relació amb la Carme Junyent, i ens deia moltes coses, però una molt personal abans de morir-se, que es volia morir parlant en català. I que li va costar. El segon, que és el motiu pel que ens hem associat, és que cadascú ha de mirar què pot fer pel català. Per tant, al llarg de la història de Catalunya, el sector salut ha estat decisiu en moltes conteses i molts moments difícils. Ho va ser en democràcia, ho va ser en dictadura, i ara no per salvar el català, sinó per salvar el país. Nosaltres hem de recordar que som una nació sense estat, també, perquè està bé l'autoflagel·lació, però aquí també ho tenim més difícil. Però imagini's els 380.000 professionals sanitaris que arribin a un acord previ d'assertivitat lingüística, perquè no podem tampoc només culpabilitzar. El sector salut és un mirall de la societat. El que ha regressat és l'ús quotidià del català. I per tant això reflexa en el sector salut, que encara té uns elements específics. La necessitat de tenir professionals, districte únic a Espanya, per tant, les nostres facultats de medicina, el 50% són de fora de Catalunya, el 50% dels MIRs són de fora de Catalunya. Aquestes són les especificitats. Però s'han sumat elements polítics. Recordin els Ciutadans, que apareix i diu que el castellà, el 2006, està en minorització. I això perquè hi ha enquestes que fa el govern, hi ha enquestes que fan institucions, que diuen
doncs que hi ha un 15% de gent anticatalà, hostil en el català. Però el més preocupant són els indiferents, com tota la vida. I nosaltres volem convertir una part del sector salut en militants del català, per acompanyar a qui li pertoqui també. Qui li pertoca, ho ha dit el conseller, són les institucions, els departaments, el Departament de Salut, el Departament de Cultura, les institucions sanitàries, la universitat, l'acadèmia, que és molt forta en el cas del sector salut, tothom, però nosaltres volem posar el nostre petit granat de sorra, perquè nosaltres ho vinculem al professionalisme. I segurament tenim un avantatge intangible, per això ens vam decidir, vam estar debatent molt, si ens afegíem a Òmnium, com els JSON o Plataforma per la Llengua, i no calia. Però la nostra feina no s'entén sense l'empatia. I per tant, nosaltres, i per això al llarg de la història segurament el sector salut es mobilitza en moltes coses que potser no haguessin passat. Recordin que aquest país, amb l'allau migratori d'1 milió de persones en 6 anys vinguts de fora d'Europa, decideix que aquí ningú se li veta l'assistència, tingués papers o no. Això va ser una revolució petita, silenciosa, portada pels professionals, que des del professionalisme. Per tant, també nosaltres, l'empatia i l'assertivitat lingüística s'assemblen. I a més, nosaltres també volem contribuir perquè sabem que per l'exercici de la nostra professió, encara perquè sigui el psiquiatre, hem de tenir un punt de cultura i un punt de coneixement del país i barrejar-nos perquè també ens serveix nosaltres per tranquil·litat en feines que a vegades són feixugues. Tots aquests elements fan que defensem que podem aportar un granet de sorra, no substituint a qui li pertoqui, però d'acompanyament fonamental i de crear, sembla que estiguem en dictadura, una cèl·lula, perdonin, una cèl·lula a cada un dels centres enxarxats, perquè ho deia molt bé el doctor Lluís Amont, que va trucar un dia de Nadal, feia temps que no ens veiem d'aquest 22, jo li vaig dir, Lluís, si això ho hem de fer nosaltres, ja no sé, l'activisme, però bé, vam dir, mira, a vegades les revolucions silencioses els fan també gruix de professional. Per tant, aquests són els elements importants que nosaltres pensem perquè realment hi posaré algunes dades del sector salut. El 50% a Catalunya dels actes sanitaris avui es fan en castellà. I més del 50%. Dels que venen de fora i no saben del català i els que sí saben i s'han passat al castellà. Això és així. Per aquest tema d'assertivitat lingüística, perquè sembla que ja no cal parlar català. I això de cap manera només és atribuïble als nouvinguts. I aquest és un element molt rellevant. I 6 de cada 10 es passen al castellà. Per tant, vol dir que tenim un element molt important, vehicular. L'11% de la població de Catalunya treballa al sector salut. No hi ha sector que tingui la capil·laritat que té el sector salut. Farmacèutics, oficines de farmàcia, consultoris locals, hospitals, centres de recerca, centres veterinaris, la pública, la privada, en fi, no sé, imagini's. I a més hi ha una cosa distintiva, que els que som sanitaris en tenim molta consciència, que som uns servidors públics i que treballem amb la fragilitat de les persones i que a més ens relacionem als 8 milions, nosaltres sense distinció, i els que venen, evidentment, estacionalment, que també. Per tant, els he volgut donar alguns dels elements en positiu de com estem organitzant una xarxa professional arreu del país per acompanyar a qui li pertoqui, institucions polítiques, corporacions, per això hi ha també el Col·legi de Metges, les facultats, els col·legis d'infermeria, etc., l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, sense tampoc fer el paper que fan les organitzacions pròpies de defensa de la llengua, però també per salvar el nostre professionalisme i el nostre compromís amb el país. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Seguint l'ordre, ara li toca a l'Òscar Escudé, que també és metge i president de Plataforma per la Llengua. Hola, bon vespre a tothom. Bé, jo primer de tot voldria reforçar això que ha dit la Marina, de que inclús dir-ho més contundentment,
que no tot és atribuïble als que venen de fora. No és que no tot sigui atribuïble als que venen de fora, sinó que jo diria que pràcticament res és atribuïble als que venen de fora. La culpa, si és que hem de buscar culpes, la tenim els que ja hi érem, en global, no parlo de ningú en concret. Perquè aquests que venen de fora, si venen aquí i els hi parlem català, d'aquí 4 dies l'entendran. Això és més clar que l'aigua. I siguin metges o siguin astronautes, m'és igual. Vull dir que això, tinguem-ho tots clar, que el primer que s'ha de fer, si volem que el català millori, és parlar-lo. Això també és clar que l'aigua. Aquí hi ha gent que sap molt més de llengua que jo, per descomptat. Jo, com s'acaba de dir, soc metge, soc president de Plataforma per la Llengua, però dedico a la medicina professionalment. I els lingüistes diuen que les llengües no moren perquè els que nouvinguts no les aprenen, sinó perquè els que les saben deixen de parlar-la. Per tant, això tinguem-ho tots present. El primer que cal és això. Segona cosa, també s'ha posat en dubte en algun moment si estàvem en una situació irreversible o no. Insisteixo, aquí hi ha gent que en sap molt més de llengua que jo, però està clar que no estem en cap situació irreversible, si no estaríem perdent el temps tots plegats i no l'estem perdent. Espero que el que estem fent és posant una pedra més perquè la llengua deixi de disminuir en l'ús social, que també, com deia la Marina, la sanitat, com l'escola, com tots els altres àmbits, són un reflexe del que passa a la societat. Sí que és cert que en els darrers anys, multifactorial, com també s'ha dit, hi ha hagut una disminució de l'ús social. I si hi ha hagut una disminució de l'ús social, hi ha hagut una disminució a les escoles, als hospitals i als mercats, m'és igual, a tot arreu. I el que hem de fer és que aquest ús social millori. I el que us deia abans, el que hem de fer primer de tot és els que ja el sabem parlar-lo. I els que no el saben, l'aprendran. Llavors, com ens expliquem això? A Plataforma per la Llengua tenim molt clar que la formació, això és evident que s'ha de fer, però també tenim molt clar que si una cosa fa que les llengües s'aprenguin i es parlin és que siguin útils. I en general ser útil vol dir que te la demanin a la feina. I ens sembla molt bé el programa de formació, ens sembla molt bé que es posin facilitats dins l'horari laboral, gratuït, etc. Tot això, perfectíssimament a favor i col·laborem tant com podem. I de la conselleria ho saben. Però fa 22 anys, només que 22 anys, que estem incomplint la pròpia llei. Això també ho hem de saber. No només hem de saber el que estem fent bé, i no és que es tracti de culpabilitzar ningú, però està bé conèixer la història, com en tots els àmbits de la vida. Fa 22 anys que estem incomplint la llei que exigeix que per tenir plaça estable de metge i d'infermera cal tenir el C1. Per tant, jo aquí sí que posaria una mica en qüestió el que ha dit el conseller, que em sap greu que se n'hagi hagut d'anar, de que no està previst el no saber la llengua. Si no et demanen la llengua fins que tens plaça estable, entremig què passa? Potser no està previst que no se sàpiga, però com a mínim hi ha un buit legal. Aquest buit legal l'hauríem d'anar millorant també. Junt, insisteixo, amb les mesures de formació i facilitat i que nosaltres parlem a tothom en català. Per tant, ens sembla, és que, no sé, imagineu-vos per un moment que jo fos el conseller d'Empresa i digués no, estem fent una formació de riscos laborals als treballadors, gratuïta, dins l'horari laboral i tal i qual, i ja veurem quan a les empreses els comencem a exigir que compleixin. Home, no pot ser. No pot ser. Que això ningú entendria, que les empreses deixessin que els treballadors patissin més riscos laborals del compte i no complíssim la llei. Doncs és el que estem fent. Fa exactament 22 anys. Per tant, formació, ús quotidià, molt important, potser és el més important de tot, si fóssim capaços a la societat en general. Penseu que les dades ens diuen que 8 de cada 10 catalanoparlants canviem al castellà quan algú se'ns adreça en castellà. I a més, que no recordo la xifra, però està al voltant del 50% d'aquests no veuen aquest fet, que aquest fet es diu submissió lingüística, no veuen aquest fet de submissió lingüística com una amenaça per la llengua. Doncs ja us dic jo que això és l'amenaça més grossa que tenim. Després hi ha totes les administracions, que no tenim un estat, que algunes lleis, tot i que estiguin validades i demés, no les complim. Això els nostres propis governs ho han fet molts anys i ho continuen fent, però això és l'amenaça més grossa que tenim per la llengua. Per tant, missatge per tothom, parleu en català amb tothom que us entengui, que és pràcticament tothom que viu a Catalunya com a mínim, i missatges per les administracions, feu el favor
anava a dir d'una altra manera, però feu el favor de millorar la situació, perquè està a les vostres mans. Gràcies. Xavier Antic, també el conegueu tots, president d'Òmnium Cultural, no és metge, o com a filòsof és metge de l'ànima, que seria una cosa, és doctor en filosofia si serveix per obrir. Moltes gràcies, Vicent. Molt bona tarda a tots i a totes. Sobretot, enhorabona i gràcies als impulsors de l'associació que avui es presenta, Metges Salut del Català. Enhorabona. I he d'entrar dient que m'hi sumo. I per tant afegim coses a tot el que han dit la Marina Geli i l'Òscar Escudé, amb el que hi estem absolutament d'acord. És cada vegada més evident, i segurament ho hem de recordar perquè és el punt de partida, ara ho deia l'Òscar, que la situació del català és crítica a Catalunya, és crítica en el conjunt de tot l'àmbit lingüístic i per tant dels països catalans, i les dades són prou eloqüents com per repapar-nos en la consciència d'una situació que és realment preocupant. El seu retrocés afecta fonamentalment, i hem de ser-ne molt conscients, no pas al coneixement, sinó a l'ús social, a la seva pràctica. Sociolingüística ho coneixem com la vida d'una llengua. L'ús social és el que, a diferència del llatí, que pot ser perfectament conegut en molts àmbits, si no s'usa, no es viu, i parlem de llengües mortes. I per tant, que el retrocés afecti a l'ús social i que afecti a més en la majoria dels àmbits de la vida social és cada vegada més preocupant, perquè les dades, en lloc de millorar en les dues darreres dècades o en les dues llargues, el que fa és incrementar-ne la preocupació d'aquestes dades. Nosaltres en som molt conscients que depèn de tots, depèn de la societat civil, depèn dels professionals, depèn evidentíssimament també de les institucions, revertir-ho, però la primera forma d'escometre un problema és ser-ne conscients que existeix i que quan més greu és el problema del que en som conscients, més decididament cal, en tots els àmbits, prendre determinació a l'hora de capgirar-lo. L'àmbit de la salut, en aquest àmbit, no és una excepció, i la Marina recordava algunes dades que són conegudes. L'ús habitual del català en l'àmbit de la salut ha caigut del 46% al 36% en només 15 anys, és a dir, una dècada i mitja, que és una quantitat, un lapse de temps massa petit perquè es produeixi un retrocés tan, si em permeteu, escandalós, perquè és d'un 10%. I ho vivim, a més, d'altra banda, no cal conèixer massa les estadístiques, ho coneixem en el dia a dia, quan es vulnera també en l'àmbit de la salut el dret a ser atesos en català, perquè com m'interessa remarcar molt, això fonamentalment va de drets. O bé quan per un sentiment de vulnerabilitat, o bé per inèrcia, o bé per deixadesa, s'ha dit també aquí, o bé per prejudicis, canviem de llengua gairebé automàticament quan travessem la porta d'un centre de salut. És per això que iniciatives com les que avui es presenten són primordials, són necessàries i a més són, s'ha de dir, un far d'esperança, que és no només prendre consciència, sinó posar-se a treballar. Encara hi ha un gran desconeixement dels drets lingüístics en general, però específicament dels pacients. I falta també, i s'ha dit, i cal subratllar-lo, una major diligència, diríem, per ser suaus, per part de les administracions a l'hora de prioritzar l'ús de la llengua, a l'hora de garantir la capacitació lingüística del conjunt del personal sanitari i a l'hora de preservar els drets lingüístics, en lloc de mirar cap a un altre costat quan aquests drets, perquè això va de drets, es vulneren en alguns casos sistemàticament. Val a dir també que no tot són males notícies, perquè el nostre país és un país divers, on a més ho sabem, el català, la llengua catalana, té un paper de cohesió social i per això també les dades ens diuen que 2 de cada 3 metges nascuts fora de Catalunya volen aprendre o volen millorar el seu coneixement de català. No tot és negatiu, ni tot el punt de partida és dolent. I el que cal fer és aprofitar-lo i aprofitar-ho tots, deixant de banda
aquesta tendència gairebé instintiva i reflexa a llepar-nos les ferides, a abandonar també actituds de deixadesa i simplement d'un cert confort i utilitzar en positiu aquesta gran demanda per millorar no només el coneixement, que afecta la formació, sinó també l'ús del català i així garantir, perquè va d'això, una atenció de qualitat a tots els pacients, perquè va de qüestió sanitària, no estrictament lingüística, com si fossin dues coses absolutament al marge. Ho hem d'aprofitar i per això també cal ser exigents i alhora posar-ho fàcil. Jo crec que és una mica el que ens pertoca també des d'associacions i organitzacions de la societat civil, sigui amb cursos gratuïts en horari laboral, com se n'ha parlat, o com s'ha fet recentment, i a més amb un èxit extraordinari d'inscripcions, com també amb criteris clars que calen d'atenció lingüística al personal sanitari i amb protocols d'actuació eficaços i clars de com cal procedir davant de possibles discriminacions. En aquest sentit, la societat civil ho tenim molt clar, tenim un paper molt determinant i molt determinant. Com a usuaris hem de reclamar els nostres drets lingüístics, però també hem de ser proactius, parlant en català amb tothom, sigui quina sigui la categoria professional de la persona que tenim al davant, sigui quin sigui el seu aspecte, això és especialment greu, però per si sol constitueix un altre tema, o sigui quin sigui el seu nom, no per resistència, sinó per militància i per militància proactiva. També podem ajudar els professionals sanitaris a aprendre català, i ho podem fer tots, fent de voluntaris de parelles lingüístiques, participant en grups de conversa, des de l'empatia, que reclamaves tu, Marina, que crec que és extremadament important, i alhora des de l'exercici del nostre dret a ser atesos en català. I per això hem de fer una crida a compartir el català amb tothom. Des d'Òmnium diem, perquè això va de drets, que la millor manera de defensar els nostres drets lingüístics i de defensar el català és compartir-lo. Per tot això, només podem que celebrar la presentació de l'associació. Col·laborarem des d'Òmnium amb l'associació, amb els professionals, amb els col·legis, amb les entitats amb què avui presentem aquesta plataforma per enfortir el català, que és del que es tracta en el món de la salut. Es tracta d'organitzar-nos als centres de salut, també com a societat civil, reclamant el dret a ser atesos en català i per compartir-lo amb tothom i arreu, de manera serem més eficaços, coordinada, organitzada i activa. Des d'Òmnium no podem altra cosa que fer i entomar aquest repte i comprometre-nos-hi, com ho hem fet sempre, des de la nostra fundació, amb una entitat, com sabeu, que té 63 anys d'història i que té la llengua com a pilar al voltant del qual construeix tota la seva activitat, analitzant els problemes, dades i actuant per donar resposta allà on està el problema i posant el focus, ens agrada dir, en els àmbits estratègics, on es juga el retrocés en l'ús social del català. N'hi ha diversos d'àmbits estratègics, començant per l'audiovisual, però la salut també ho és estratègica i per això cal posar el focus i treballar conjuntament amb tots els professionals de cada àmbit. Segurament ha arribat l'hora en això i moltes altres coses de deixar la cultura de la queixa, del lament, de posar-nos en marxa, com ja s'ha fet, per millorar la situació i, per tant, d'arromangar-se, posar-se a treballar i a fer la feina. Jo crec que hem d'assumir el repte històric, que a més és preciós, de salvar els mots, com es deia durant el franquisme, i de fer-ho a més plegat. O sigui, enhorabona, bona feina i a treballar. Això d'enromangar-se que ens deia ara el Xavier en sap molt el doctor Llobet, que ja fa uns anys que amb altres companys i col·legues treballa en aquesta casa precisament per millorar aquesta situació i crec que és el tema de què ens parlem. Bona tarda a tothom. Jo estic aquí amb la doble condició de vicepresident de l'Associació de Metges de Salut pel Català, però també en la condició de membre del grup de dinamització de català del Clínic. Veig aquí molts de vosaltres que també en sou part. Llavors se m'ha encarregat explicar una mica com es va generar aquest grup de dinamització del català al campus Clínic
i com d'aquí alguns de nosaltres, entre ells el doctor Mona i jo mateix, vam passar a crear aquesta iniciativa. Tot sorgeix, diria, mitjans de l'any 20, quan constatem un decreixement significatiu de l'ús del català en el campus clínic, particularment en l'àrea de l'assistència. Bé, ens reunim al voltant d'uns 30 professionals i pensem què podríem fer. Llavors, aquesta constatació veiem que també es tradueix a la societat i a mi m'agrada donar unes quantes xifres. La primera, i amb un estudi d'en Jordi Pere, que està aquí a l'audiència, el 30% de l'acte mèdic actualment a Catalunya es produeix en català, només el 30% de l'acte mèdic. La segona xifra, que ja me la va dir el doctor Bruguera, president del Col·legi de Metges, fa quasi 15 anys, el doctor Pedrós ho podrà corroborar, actualment només el 35% dels metges col·legiats, nous col·legiats a Catalunya, són catalans, el 35%. La tercera xifra, només el 50% dels estudiants de les facultats de Medicina de Catalunya són catalans. I la darrera, que l'ha dit la doctora Marina Geli, que entre el 50 i el 60% dels residents que fan la residència a hospitals de Catalunya són catalans. Bé, és a dir, que la nostra sensació de que certament l'ús del català estava en decreixement al nostre campus estava corroborat amb el que passava a altres indrets en l'àmbit de la salut i certament a la societat, potser una mica agreujat. Arran d'això vam decidir associar-nos amb aquest grup de dinamització del català amb diversos objectius i el fonamental era promocionar l'ús del català en el campus. I a aquest efecte vam crear uns grups de treball, el grup de formació, els grups de documentació, el grup de bones pràctiques i el grup d'enquesta. Vam fer una petita enquesta, petita, 350 professionals, després us explicaré que ara en tenim en marxa una de més important i més acurada. I en aquesta enquesta vam intentar veure, escolta'm, tenim aquesta sensació, nosaltres som metges i som científics, anem-la a objectivar una mica. Vam fer una enquesta a 350 professionals del campus i efectivament vam veure amb aquesta enquesta, amb totes les limitacions i biaixos que té, que el 70% de les altes estaven en castellà, que el 50% o 55% de les sessions clíniques i dels informes estaven en castellà. I en canvi en català era la llengua d'ús, la llengua vehicular, quan es tractava de comunicació interna entre els professionals en el campus o quan es tractava de fer protocols, particularment en l'àrea d'infermeria. Això ens va cridar molt l'atenció i amb aquest document i amb la proposta de grups de treball, un dels nostres objectius vam dir anem a intentar institucionalitzar aquest grup de dinamització del català i vam parlar amb la direcció, en aquest cas la direcció de l'Hospital Clínic, i vam constituir, institucionalitzar a mitjans de l'any 21 el grup de dinamització amb una comissió permanent presidida en aquells moments el director mèdic, el doctor Antoni Castells, ara director assistencial, i altres de nosaltres. L'objectiu d'aquest grup és fomentar el català a través, per exemple, de la documentació. I com ho hem fet això? Doncs tenim una sèrie d'eines, el SAP, per aquells que sou metges d'aquí de l'hospital, és l'eina que utilitzem per anotar la història clínica, sol·licitar les visites, les proves complementàries, etc. Tot això s'ha catalanitzat. L'IPAL, l'eina professional, el portal professional de comunicació amb altres centres a fora, també s'ha catalanitzat. Estem catalanitzat tota l'ofimàtica, l'Office, el Windows, etc. Hem inclús aconseguit dictàfons en català pels professionals de radiologia i d'anatomia patològica.
estem fent cursos de català pels nouvinguts, com deia el doctor Mont, és molt important que els nouvinguts no només facin cursos de català, sinó que es trobin acollits, primer que li donguin un valor i que ho vegin necessari que es trobin acollits. I després el que hem fet també, estem preparant unes guies de bones pràctiques i ens hem llançat amb l'ajut de la Conselleria i del Departament de Política Lingüística de fer una enquesta una mica més professional, de 2.100, aquí en el campus treballem 10.000 professionals i estem endegant una enquesta de 2.100 professionals per veure quin és l'estat, per pulsar l'estat de la salut del català una mica més sofisticadament i tenir una idea de quina és la foto actualment en el campus clínic de l'ús del català. Bé, jo amb tot això volia primer de tot agrair-vos que estigueu aquí, segon, encoratjar-vos que us feu membres de l'associació i en tercer lloc dir-vos que estem tossudament alçats. Gràcies. Moltes gràcies a tots quatre. Ara pren el relleu Xavier Grasset. Molt bé, moltes gràcies. Quasi anem en hora, vull dir que és bastant increïble. És un acte una mica maratonià, però el que es cansi pot marxar, no és obligat quedar-se fins al final. Això ja només és pels més convençuts. Aquesta segona part volíem dedicar-la una mica a les entitats, no les entitats, sinó a les institucions. Ja podeu seure ja. Llavors, havíem convidat en Xavier Grasset, que molt amablement li volem donar molt especialment les gràcies perquè sabem que ets un home molt ocupat, que tens moltes obligacions. Sabia que hi havia un cardiòleg i per tant... No, de veritat que a més que ens heu donat suport, ens heu entrevistat a vegades, o sigui que moltes gràcies i moltes gràcies per ser aquí. Si no teniu res a fer aquesta nit podeu tornar, Exacte, hi serem. Ho explicarem. Sempre que ho diguis. Llavors, doncs... Ho dic de conya, perquè la teva feina... d'anar preparant el programa així sobre la marxa. Com tu vulguis. No rigueu, no rigueu perquè el veureu aquesta nit, si pot venir. Jo vinc, estem disposats. És producció sobre la marxa. Estem disposats totalment. Perfecte, a veure, tampoc molt, perquè avui tinc els de Vox i llavors però m'ajudareu una mica a compensar. Molt bé. Doncs, Xavier, teniu més o menys mitja hora. Li pots donar el format que vulguis, fer preguntes... que en principi tampoc està tancat a cadascú hagi de fer una petita intervenció, sinó pots tu preguntar i punxar una mica allà on et sembli que has de punxar. No em feu punxar, que... Moltes gràcies. Que no l'encertaria. Gràcies, doctor. Gràcies i enhorabona. Enhorabona per aquesta capacitat organitzativa i espontània, i moltes vegades mal parlem de les xarxes i de les addiccions a les xarxes i com això incideix també en la nostra salut mental, però vaja, en aquest cas hem de parlar positivament perquè del WhatsApp al Telegram, i tot just fa un any, ara ho mirava, que vaig entrevistar el doctor Mont, i com hi ha Mont, que un any després teniu l'associació muntada, i per tant la més sincera enhorabona i encoratjar-nos, perquè clar, tots formem part del sistema sanitari. Jo treballo més en la part de pacient, miro de donar-vos feina, no gaire, perquè tinc una salut bastant de ferro, però vaja, de tant en tant passo per les vostres mans i sempre que ho faig compto que se m'atengui en català també, perquè és la meva llengua materna, i que no hi hagi dificultat. De moment no he tingut massa conflicte, però vaja, és veritat, i a més en la taula anterior ho constatàvem, ho repassàvem, que les xifres van acompassades segurament allò que passa també fora de les consultes i el que passa amb l'ús social del català. No és que es vulgui burxar massa ni punxar, sinó senzillament voldríem afegir més veus, les de la doctora Carme Bertral, secretària d'atenció, ja ho diré demà, no m'entenc ni la lletra, tinc lletra de metge, i llavors, ajudeu-me. Això, atenció sanitària i participació, que eren dos conceptes que lògicament van sumats, però és que tinc una lletra de dimonis. Doctor Jaume Pedrós?
president del Col·legi de Metges de Barcelona, la doctora Glòria Joder, representant de... Aquí m'heu canviat les cartes, és que m'ha arribat així com a precipipadament, allò sí que... És que aquí sí que em posava Giselle Fontanet i jo no sé per què m'he llegit Joder del Col·legi d'Infermeres de Catalunya i el doctor Antoni Trilla, representant d'aquest centre de saber que és la Facultat de Ciències de la Salut. No sé, tampoc no és que us vulgui burxar, no sé si vol començar el doctor Trilla o tenies previst parlar al final. No, el que tu manis. No, si no mano. No, moltes gràcies perquè és una gran oportunitat i a més una coincidència que és que el Xavier Grasset no em preguntarà de malalties i d'epidèmies. Exacte. Això és una gran sort. Bé, jo, si em permeten, primer... A no ser que llegim com una epidèmia el fet que el català vagi... Sempre es pot interpretar, vull dir les coses com sí. Reculi. Com ha dit el Xavier, donar-los la benvinguda. Aquesta és casa seva, és casa nostra, és la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la Universitat de Barcelona. En aquest cas, no de forma oficial, però intentem representar el conjunt de les universitats catalanes i en particular totes les facultats que tenen a veure amb les ciències de la salut, que són moltes, la medicina, infermeria, moltes altres, i dir-los que, primer, totalment d'acord i he après moltes coses dels que ens han precedit en aquesta taula i moltes idees que intentarem portar a terme, i segona, que la realitat de totes i cada una de les universitats i de les facultats és diferent. Això és una cosa que de vegades agafem per bo la mitjana i després les realitats són una mica diferents a cada una d'elles amb certa dificultat després de saber què passa a tot arreu. Simplement els hi donaré 3 dades per començar, que són, comparades amb les que s'han donat abans, referides en aquesta facultat i en aquesta universitat, doncs francament optimistes. És a dir, que jo crec que aquí estem millor d'alguna manera, però no tots estem igual, això és evident. Per tant, simplement sàpiguen que aquí, en aquesta facultat, el 80% dels alumnes, quan entren a primer curs, parlen català i saben català. Som potser una certa excepció per les xifres globals que es donen. I tenim la prova del cotó, que és el primer examen que fan 4 o 5 setmanes després d'entrar. Sempre hi ha la possibilitat de demanar l'examen en castellà o en català. El 20% el demana en castellà i el 80% el fa en català. Per tant, aquestes són dades reals. Després tenim 6 anys per davant per veure si això ho anem compensant. Tenim alumnes estrangers d'arreu de l'Estat i d'arreu del món, no masses, i tenim alumnes de fora de Catalunya que trien venir a estudiar, en aquest cas, medicina en aquesta facultat. Estadístiques oficials de la Universitat de Barcelona d'ahir, en aquesta facultat el 82% de la docència es fa en català. I l'objectiu fonamental de les universitats, que tenen un pla d'enfortiment del català i tot un desplegament de com incrementar la docència en català, ens marca com a objectiu el 80%. De manera que nosaltres hem d'enfortir-lo, però afortunadament estem just per sobre del que diu aquí. També s'ha comentat una dada que és molt interessant. Incomplim també la mateixa llei que s'ha comentat sobre el nivell de coneixement de la llengua catalana, però en general, i ara més que mai, s'exigeix el certificat C1 als professors permanents, tots els que entren nous, amb algunes excepcions molt notables perquè poden ser estrangers o que vinguin per alguns contractes de recerca que no parlen català, són clarament de fora d'aquí, i aquest any els professors associats, per entendre's els que eren abans temporals, passen a ser indefinits i ara mateix hi haurà un concurs molt gran de tots aquests que són associats per passar indefinits i es demana el certificat C1 de català. És desqualificant, és a dir, si no el tens, si no pots acreditar circumstàncies molt especials, no et contractem. O la Universitat de Barcelona i les altres universitats no et contracten. I tenim 6 anys per davant perquè tots aquests alumnes que fan medicina, en el cas de medicina, vagin, com s'ha dit, parlant, entenent, utilitzant moltes coses de l'ús quotidià, que jo crec que també és el punt fonamental, aprenent el català. Aquestes són, si volen, unes xifres que en el nostre cas tenim la immensa sort, per molts factors,
que són així i que intentarem mantenir i enfortir. La resta, si podem ajudar amb alguna cosa, doncs ho intentarem. I acabo dient una cosa que aquesta és més no diré que és controvertida, però ja acabo, Xavier. Tenim clarament també un mandat d'internacionalització. Som una universitat i una facultat amb una clara vocació europea i una clara vocació internacional. Això vol dir anglès, i en medicina és segur. Les revistes biomèdiques es publiquen en anglès, els treballs i els congressos internacionals es presenten en anglès, i per tant aquí tenim una dualitat que és com fem compatible l'ús quotidià de la llengua aquí a la facultat amb el fet que els nostres alumnes també cada cop vagin-se enfortint, que molts afortunadament també venen parlant dues llengües, anglès majoritàriament, a part d'alguna més parlen francès, menys alemany, però això va així. I també una dada que en aquest cas també és pròpia de la nostra facultat i és l'última, el 80-85% dels alumnes que es graduen en medicina en aquesta facultat i que es presenten a l'examen MIR i treuen una plaça MIR, al REU, farà la seva residència aquí a Catalunya. Per tant, si ho sumen tot, d'alguna manera intentem garantir que aquest ús del català en el dia a dia del complex sistema de salut, com a mínim, s'intenti mantenir. Si després, com que jo soc epidemiòleg, si fan les multiplicacions i tal, són les mateixes xifres que han donat els altres en promig, perquè no tots aproven, no tots i tal, no tots acord, però com a mínim, si tothom es anés d'alguna manera aproximant a aquestes xifres, doncs probablement incrementaríem a poc de forma significativa el coneixement i l'ús de la llengua catalana en tots els àmbits de la salut. I res més, Xavier, gràcies. Gràcies, Antoni. Carme, si sou tan amable, no sé si tot el que heu anat sentint i el propòsit de l'associació us sedueix, si creieu que aquesta atenció a la ciutadania, aquesta part de participació es pot veure complementada per aquests objectius, per aquest decàleg. Moltes gràcies, bona tarda a tothom. Enhorabona a l'associació. Recordo perfectament la primera vegada que van venir allà al departament els companys que avui es constitueixen i es presenten a la societat, i és una gran alegria veure que es constata que aquí estem tots agrupadets amb un objectiu i amb moltes ganes. És cert, aquí, en la taula anterior, i ara el doctor Trilla també, és cert, hem de reconèixer que ens hem descuidat tots en algun moment d'aquest camí que hem anat fent en el decurs de la nostra professió o en el decurs de la pròpia vida. Ens hem descuidat, sí. I potser ens hem descuidat perquè ho hem donat per fet, que com que molts de nosaltres exercim en català i ho fem en català, que això era la tònica general. I potser ens vam descuidar que no vam acabar de planificar molt bé que arribaria un moment, que és ara, que vindrien metges que no són del país a ajudar-nos a intentar curar els malalts. Bé, som on som i estem aquí per poder, entre tots, tirar-ho endavant. Jo soc de comarques i per això no de la Catalunya central. I per això, en el meu dia a dia de l'exercici de la medicina, el més habitual era parlar el català. Fins i tot, com que pertanyo a una població que era una conca minera, jo parlava en català i el pacient contestava amb l'idioma que preferia, però ens enteníem perfectament. Al final hi havia alguns que acabaven parlant en català. És una qüestió d'empatia, de serenitat i de ganes, i de no voler-nos fer mal ni de voler pensar que jo per
perquè sóc catalana, vull que tothom en parli en català. Ajudem-nos i ensenyem-nos. Bé, des d'aquesta perspectiva en què tots ho hem fet una miqueta com hem pogut, el Departament de Salut, revisant i tenint en compte que ens han empantat també des de Cultura i que ens han empantat els de la mateixa associació, doncs vam començar a fer revisions i, com saben molts de vostès o tots vostès, es va fer el propòsit de fer un pacte nacional per la salut, en el qual calia ja revisar on érem, què fèiem, com ho voldríem fer, un pacte entre tots. Un pacte que a hores d'ara no veurà la llum en aquesta legislatura perquè estem en període quasi electoral, no? Però en aquest pacte nacional, per primera vegada, i des de fa molts anys, es fa unes premisses pel que fa a la llengua. Si des de tots els àmbits no expliquem clar, ras i curt que som una nació i que tenim un idioma i que el parlem, potser els que venen de fora no saben ben bé el què. Per tant, expliquem-ho, expliquem-nos bé. Per tant, Pacte Nacional de Salut, d'entre tots, amb la llengua en primer lloc. 2. Teníem una carta de drets i deures de la ciutadania. Precisament demà, dia 18, és el Dia Europeu dels Drets dels Malalts. Els drets dels malalts estan inclosos en la Carta de Drets i Deures de la ciutadania. Drets i deures. Bé, amb l'última revisió que es va fer, l'última actualització que es va fer en el 2015, no hi havia cap referència al català. Doncs amb aquesta revisió que estem fent a hores d'ara, hem tibat dels experts que van ajudar a fer aquella Carta de Drets i Deures, hem contactat amb el Comitè de Bioètica del Departament, amb els juristes, i hem intentat endreçar i posar també al mig de tot plegat el deure de saber el català i d'aprendre el català en la quotidianitat de l'acte mèdic. Per tant, dues passes importants, a part del gran macroprojecte de la formació, que, si em permeten, els hi diré xifres exactes que em fa il·lusió, em fa molta il·lusió dir-les. Com han dit abans, hi ha hagut 3.224 inscripcions per aprendre el català amb uns itineraris de començar des de poc, més enllà, més amunt, fins a aconseguir una parla quotidiana. De tots els estaments aquí hi ha metges, infermers i infermeres, tecais, administratius, portalliteres, treballadors socials. S'hi acull tothom. Però el repte no és que s'hi aculli tothom, que també. El repte és que qui comença els cursos els pugui acabar. Els sanitaris tenim un biaix. Comencem a vegades molts cursos, però n'acabem pocs. La carrera l'acabem tots, perquè ens titulen i de més, però els cursos ens costa per la feina, per la implicació, per estudiar, per el que sigui. Però costa que la gent comenci cursos i els acabi. Per tant, serà també una obligació de les facultats, dels hospitals i de més, comptar i saber quin personal de les nostres institucions s'ha pogut matricular, fer el seguiment i ajudar-los a que acabin aquest procés de formació de la nostra llengua. Bé, són intents feafents que tots volem anar per la mateixa autopista o per la mateixa autovia. No voldria que cap persona del meu país que ha treballat tota la vida per la llengua
com era la Carme Junyent, tornés a patir per no poder acabar la seva vida amb l'idioma que sentia i pensava. La Carme Junyent va dir una cosa molt important. Va dir que la llengua forma part del tractament, de millorar el tractament i forma part del concepte d'interlocució entre els sanitaris i els malalts. Doncs mirem de no oblidar-ho perquè ciutadans ho som tots i malalts potencialment també ho som tots. Per tant, a mi m'agradaria que el meu metge o els metges que m'hagin de guarir ho facin en l'idioma o m'entenguin en l'idioma que penso, estimo i m'expresso. Moltes gràcies. Gràcies, Carme. La Gisela Fontanetti dirà la seva sobre això que moltes vegades ens trobem que quan se'ns posa com a pacients que volem prioritzar, si la nostra pròpia salut, el nostre tractament o la llengua. Doncs, intentaré contestar. Jo vinc en nom del Consell de Col·legis d'Infermeres i Infermers de Catalunya. En concret, la proposta que jo us vull presentar l'hem elaborat des del Consell, des del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona, però en consens amb tots els altres col·legis de Catalunya. La veritat és que veig que anem tots en línia, per tant, jo ja deixo anar, que a mi m'agradaria molt que l'associació es digués Salut pel Català, perquè crec que tots els professionals, si ens ajuntem, doncs aquí tenim la força. Dit això, una mica per contextualitzar la proposta que les infermeres volem ja aportar a l'associació, doncs començar perquè m'agrada i les infermeres aprofitem qualsevol moment per poder-ho fer, de dir que les infermeres acompanyem les persones al llarg del seu cicle vital per la millora i control de la seva salut, des de la promoció de la salut, a la prevenció del tractament de la malaltia, i ho fem promocionant cures infermeres, capacitant sobretot a les persones perquè puguin prendre decisions sobre la seva salut. I ho puguin fer de manera autònoma i en el context d'una presa de decisions compartides. Clar, si pensem o parlem de presa de decisions compartides, és clar que en aquest sentit la comunicació és una eina molt rellevant pel nostre exercici professional i la llengua, doncs evidentment, és un actiu essencial en aquesta comunicació. També han anat sortint al llarg de totes les altres persones que han estat en aquestes taules. Treballar a favor de la llengua catalana és fer-ho en relació al dret que tenen les persones a ser ateses en la seva pròpia llengua. Però com apuntava ja a l'inici el conseller Balcells, també és molt important des del punt de vista professional, ja que atendre la persona amb la llengua que entén i que s'hi sent còmoda és una forma també de garantitzar l'alfabetització en salut. O sigui, necessitem que les persones, en aquest context de la presa de decisions compartides, entenguin i comprenguin allò que estem parlant amb aquesta persona. Per tant, no és només un tema d'una llengua, un tema, podríem dir, polític, sinó també vinculat a l'exercici professional. I també diria, molt vinculat a garantir la seguretat de la persona atesa. Per l'impacte negatiu que pot haver-hi quan per motiu de la llengua la comunicació amb la persona atesa o entre els professionals doncs no és la millor. Jo poso un exemple, la persona que està en un hospital i el familiar que pica des de la seva habitació i l'atén una persona, possiblement ha sortit els residents que acaben d'arribar, i la persona o el familiar li diu s'està ofegant i té les ungles de color blau. O fa mal al fetge, li fa mal al cantó del fetge i ha fet el pipí de color groc. Clar, en el primer cas és molt important el fet d'entendre aquest missatge per veure que és una situació d'urgència. Bé, des d'aquest context apostem nosaltres per l'abordatge a la salut en totes les polítiques, que també el senyor Antic n'ha fet esment, ja que per nosaltres la llengua i la salut van en aquest cas de la mà.
En aquest context, al febrer del 2023, que jo també m'incorporava al Col·legi d'Infermeres i Infermers de Barcelona, però també en el marc del Consell de Col·legis, vam iniciar un projecte que es diu Talent Infermer, és un campus d'aprenentatge en salut, que naixia impulsat, en aquest cas, pel col·legi, i que la primera proposta d'aprenentatge, a mi no m'agrada massa parlar de cursos, la primera proposta d'aprenentatge que vam posar sobre la taula estava relacionada amb la llengua catalana. Hem posat en marxa una proposta d'aprenentatge, una experiència d'aprenentatge, una oportunitat d'aprenentatge que es diu el català d'acollida en l'entorn salut. Una proposta que suposa o que volem que sigui un primer contacte inicial amb el català, perquè totes les infermeres procedents de fora de Catalunya i no coneixedores de la llengua catalana, però que inicien el contacte laboral imminent, puguin tenir i se sentin acollides en aquest cas la llengua. Us diré algunes dates. En el 2023 van ser 514 infermeres les que es van venir a col·legiar a Barcelona, no dic en el conjunt dels col·legis, i és quasi una quarta part del total d'infermeres que està col·legiades el 2023. Pots repetir la xifra, sisplau? 514 infermeres que es van col·legiar el 2023 i que venien de comunitats de fora de la nostra comunitat autònoma, a Espanya o de nivell internacional. Més o menys hi havia 400 que venien d'altres comunitats autònomes i 100 i pico que venien de l'àmbit internacional. D'un total de 2.161 col·legiacions el 2023. Per tant, una quarta part de les infermeres que venen a treballar a l'any no coneixen res del català. En aquest context vam posar en marxa una proposta en línia que també, agafant una miqueta el que han dit els meus companys abans, hem intentat fer-la que sigui animada, divertida, no més enllà d'un curs, que dura 15 hores, està tutoritzada, acabem de parlar de l'acompanyament, d'aquest acompanyament amb els alumnes, i que bàsicament es centra en una proposta del més essencial en quant a l'expressió oral, escrita, de la gramàtica i lèxic, que podríem dir que són bàsics i d'urgència, per cobrir un mínim coneixement de la llengua per una persona que es col·legia ara. Penseu que una infermera de Salamanca de Madrid que ve a fer la residència, que ara és quan venen, totes les infermeres, es col·legia un matí i a la tarda pot estar treballant a un centre de salut, sense conèixer res de la llengua catalana. Per tant, era una necessitat important, repeteixo, en quant a la llengua i en quant a la seguretat de la persona atesa. En aquest sentit, el català d'acollida a l'entorn salut s'ofereix ara per ara a totes les infermeres que es venen a col·legiar i els donem la informació i, a més, els proporcionem el link. És un curs en obert i fer-ho, pensem que fer-ho des del moment de l'acollida, pensem que és una bona pràctica pensant en la millor atenció a la salut de la ciutadania, però també per promoure el català en l'àmbit de la salut i fomentar-la l'ús, perquè tots sabem que el moment de l'acollida, sigui el context que sigui, és un moment clau. Si a tu et reben proporcionant-te un link del català, parlant-te el català, acompanyant-te en aquest aprenentatge, doncs, com deia el senyor Escudé, possiblement serà una bona manera de fer que els altres tampoc canviïn amb la llengua, perquè aquestes persones ja poden estar motivades en el seu aprenentatge. Per anar acabant, dir-vos que per nosaltres no podem parlar d'aprenentatge si no hi ha continuïtat. Per tant, nosaltres, la nostra proposta de valor és aquest concepte d'acollida, que ens sumem i que nosaltres a totes les persones que fan aquest català d'acollida ja els hi proporcionem tant les propostes del Consorci per la Normalització Lingüística com els de Prescriut al Català, d'aquests 3.000 i pico professionals que ja l'estan fent, perquè puguin fer la continuïtat de l'aprenentatge, i també hem posat en marxa ja les parelles lingüístiques perquè ens ho demanaven les participants dels primers cursos del català d'acollida. Volen seguir parlant i concretament ens posaven com podem exercir, com podem practicar la conversa. Finalment, les infermeres posem a la vostra disposició i de tots els professionals de la salut i de l'associació aquest actiu
aquesta proposta del català de l'acollida amb la voluntat de treballar conjuntament per la llengua catalana i per assegurar, no ens oblidem, la millor atenció a la salut de la ciutadania. Moltes gràcies. Gràcies, Gisel. Doctor Pedrós, quina salut té el català a l'àmbit de la salut? Hem de parlar de la salut del català a l'àmbit de la salut. Ja ho han dit. Penseu que ja estem fora de temps, vull dir que no... Des de Barraca, doctor. A Barraca. Doncs a Barraca és que obviaré quin ha estat el compromís de sempre de la professió mèdica a la defensa del català, els congressos de llengua catalana, les monografies mèdiques, l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, i ho podem obviar. Aquí estem en una sala que estem tots d'acord. Però amb això avançarem molt poc. Si em permeteu, crec que tenim un problema molt gros i el que tenim és un repte. I quan tenim un problema i un repte, s'obren també grans oportunitats. Nosaltres hem tingut en el país moltes vegades onades migratòries que posaven, sense tenir els instruments ni tan sols que tenim ara, que posaven també en qüestió, no perquè fossin ideològiques, sinó purament per això de les sociodemogràfiques, la pròpia existència i supervivència de la nostra cultura i del nostre país. I hem sobreviscut, és un miracle. El català és de les primeres llengües en les xarxes, en l'ús de tecnologies, per tant, tenim un gran potencial. La primera cosa que hauríem de fer és creure'ns-ho, perquè el de fora sí que ho nota si ens estimem o no la nostra llengua. Quan el primer que fem és canviar-la, és obvi que estem traslladant un missatge que el català és prescindible. I és en aquest sentit que jo vull parlar del que hem fet des del col·legi i 3 o 4 constatacions que em sembla que sí que són importants i que marquen una inflexió, almenys des del punt de vista de la professió mèdica. Una és que, tots estem d'acord, la llengua és un instrument de comunicació, no és un instrument de conflicte. Nosaltres al Col·legi de Metges, com sabeu, rebem queixes dels ciutadans. Les queixes pel tema lingüístic han augmentat. I aquí sí que és molt important les habilitats dels professionals en saber-les dirigir. I tots sabem en aquest país que la majoria de les vegades no hi ha conflicte perquè el català no parlant el que fa és canviar. Bé, doncs segurament haurem de canviar. I haurem de fer-ho amb habilitats noves, perquè quan això es produeix, cadascú parla de la seva experiència personal. Si ho saps conduir d'una determinada manera, doncs habitualment, i us diria la immensa majoria de les vegades, no hi ha conflicte. Però nosaltres claudiquem de seguida. I aquí és on vull situar la intervenció amb 3 eixos molt importants, que són la competència del col·legi, els aspectes ètics, els aspectes de drets i els aspectes de seguretat clínica. I aquest que poso de seguretat clínica al pacient és el que és la novetat més important que haurien d'introduir. Perquè l'altre és apel·lar a l'ètica, algú pot fer-ho o no fer-ho, el tema dels drets, que ho podem convertir en una reivindicació d'uns i els altres, però en el cas nostre, en el cas sanitari, ja hi ha evidència que quan no es produeix una fluïdesa lingüística entre els terapeutes i els pacients, hi ha més mort i mortalitat. Ho afirmo amb aquesta rotunditat perquè us remeto a l'article que es va publicar al Canadian Medical Journal fa 2 anys i escaig, que parlava precisament de l'experiència del Quebec sobre com les dades marcaven. Aquest és un argument fonamental. I l'altre és el que jo em vaig trobar davant de l'evidència aquesta que el doctor Pedrós i el doctor Llobet o el doctor Castells no podien fer un article sobre quina era la reivindicació ètica que els professionals havien de fer-ho. Això havia de fer-ho gent com nosaltres, que conviu amb nosaltres però que no vingués de la cultura nostra. I això va ser que vaig encarregar al doctor Tolchinsky, secretari del Col·legi de Metges, nascut a Buenos Aires, criat a Israel, el doctor Incitari, prestigiós geriatre nascut a Florència, que viu amb nosaltres, que dirigeix l'atenció intermèdia, i la Rosa Calvo,
que és responsable de l'atenció psiquiatria infantojuvenil aquí al Clínic, nascuda a Madrid. I van fer un article meravellós, publicat a Medicina Clínica fa un any i mig, que parlava sobre els drets i deures dels metges. Els drets i els deures del metge. I la conclusió final, el títol, no es pot ser un bon professional si no tens habilitat lingüística per dirigir-te als teus pacients. I si estem a Catalunya, no es pot ser un metge complet si no es domina el català i no es domina el castellà. I això ho hem de tenir, però no com a dogma, és que és de calaix. I això ho hem incorporat en un document de posició del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, al qual deixeu-me dir només 3 coses que em sembla que són molt importants, per reiterar-les. La comunicació és un element essencial en la relació metge-pacient. La llengua és una eina fonamental de comunicació. Les habilitats lingüístiques són una competència bàsica dels metges per l'establiment d'una relació de confiança amb els pacients. A Catalunya els pacients tenen dret a ser atesos en català i en castellà. Els professionals han de vetllar per adquirir les competències lingüístiques necessàries en català. Tampoc siguem paternalistes. Tenim l'obligació de tenir la competència i hem de crear sense... Si nosaltres ens ho creiem, hi ha molta gent que ho ha entès, que venen de fora. La immensa majoria volen aprendre. Els hem de facilitar. L'administració, això és important. Aquí tots tenim responsabilitats, però no en el mateix grau. Segurament nosaltres com a Col·legi de Metges tenim l'obligació de vetllar pel Codi d'Odontologia i que això ho incorpora. Però les administracions tenen una obligació, i perdoneu, i els que contracten metges, infermeres i altres professionals, o és que no es pot lligar el contracte al coneixement o la competència lingüística. Jo el contractaré, però vostè m'ha de fer un curs. Per cert, no fer un curs i després ser avaluat. Com que no estaria bé que no fes una petita crítica a l'administració, i com que la doctora Bertral ja ho ha dit al començament, jo no ho seré, és veritat, ens hem adormit tots. Els polítics s'han adormit més, tots ens hem adormit. Nosaltres també, els professionals. Els cursos estan molt bé, però són molt insuficients, Carme. No, molt insuficients. Està sonant una mica talibana, això, eh? No, molt insuficients. Molt insuficients. Escolta, només per metges necessitaríem 1.600 places anuals. Només pels que ens venen. Jo no dic ara per dir-ho, sinó que siguem conscients que aquest és un problema que l'administració té una responsabilitat, els gerents tenen una responsabilitat i nosaltres en conjunt tenim una responsabilitat. Volia acabar per dir que, d'acord amb les eines i les competències de cadascú, els gerents, els col·legis professionals, les administracions, els mitjans de comunicació, tots, després individualment, deia això en el sentit de traslladar, i després de dir que hi ha molta gent que està fent coses. Les fa molt bé i que les haurà de continuar fent. Per exemple, ara no veig el doctor Ramis, però aprofito, el doctor Ramis està darrere de la Societat del Diccionari. Hem de tenir una llengua de prestigi, està per aquí, una llengua de prestigi, una llengua que té un diccionari, que precisament per poder consultar la Societat del Diccionari. O, per exemple, allà veig abans el doctor Bertran. El doctor Bertran, escolta, cap d'aquesta casa no pot deixar de comprar el seu llibre. Ensenya'm la llengua, perquè no es tracta només de conservar el català, perquè si no el convertirem en un patuà. El català és molt ric en expressions lingüístiques en l'àmbit de la salut i l'hem de conrear. A Barcelona molt poca gent sap el que és un coràgraf, ja saps que sempre ho dic. No pot ser. Els professionals sanitaris també han de conèixer i utilitzar bé adequadament el català. Res més. Gràcies. Des acabant que em faràs treure el fel per la boca. El fel per la boca. A mi se m'havia demanat que els punxés, però tranquils que no els punxaré, perquè altra feina tinc que punxar-vos i em sembla que tampoc és el dia, no, doctor? Dir que em sembla que cadascú ha exposat les seves posicions i el seu punt de vista i avui, vaja, de fet, entenc que és més un acte de presentació de l'associació i de la feinada que hi ha pel davant. Per tant, enhorabona, ànims i no sé si cor agre o cor alegre, però piti collons, que diu l'expressió popular també, o piti
Moltes gràcies per aquest col·loqui molt interessant. Sí. I a continuació el que farem és fer entrega en el senyor Font en nom de l'empresa de Bon Preu, que ha sigut els primers que ens han ajudat a començar a caminar i que realment estem aquí gràcies a ells, perquè es necessita temps, persones, però també fons i diners per poder fer coses. I per tant, moltíssimes gràcies, Marina, si vols, si fas tu l'entrega, ja que també ets la seva amiga previ. Bueno, això... Primer de tot, jo vull agrair la distinció, però també voldria agrair especialment la tasca que fan l'associació i especialment el doctor Mont i el doctor Llobet, que ens ho varen presentar, i jo vull dir que a Bon Preu estem molt contents de poder ajudar amb organitzacions d'aquest tipus. Bon Preu té molt interès en estar en un país de qualitat, cohesionat, de talent, amb una bona xarxa de salut, com la que tenim, i per tant és un dels àmbits en què ens sentim còmodes d'ajudar una mica. Jo, com que he sentit els ponents anteriors, si em permeteu dir un parell de coses meves o que podem pensar a Bon Preu. La llengua i la cultura és un element fonamental dels països. I em sembla que si volem un país de qualitat i un país de futur i un país cohesionat, necessitem llengua i necessitem cultura. I necessitem una cosa que no sé si estem prou bé en aquests moments, que és estar convençuts de que la tenim i que hi tenim dret. Després comentaré brevíssimament en el cas de Bon Preu, però el que no pot ser, segur, jo no sé qui ho ha de resoldre, però el que no pot ser segur és que un malalt gran d'Osona vagi al metge i el metge li digui no la entiendo. No pot ser, de cap manera. Estem en un país que em sembla que tenim el dret que els nostres ciutadans siguin atesos, ja no vull dir arribar al punt de la Carme Junyent, només amb visites normals. No sé si s'ha de dir pacient, com deia en Xavier, un pacient, un client, un usuari, té dret a que l'atenguin en la seva llengua. I els matisos deuen ser molt importants en medicina. Per tant, em sembla que l'exigència de que tothom que vulgui practicar determinats oficis en aquest país deu tenir l'obligació d'entendre els seus clients. Em fa l'efecte. No sé de qui és la feina, però algú la deu haver de fer. Jo en aquest sentit voldria dir una cosa. A Bon Preu som més de 10.000 persones en plantilla. Nosaltres tenim gent amb carreres superiors, molts, centenars, matemàtics, geògrafs, perquè l'empresa necessita utilitzar eines sofisticades de software, d'intel·ligència artificial, etc. Però més del 50% dels nostres companys no han nascut a Catalunya i no tenen carreres superiors. I ningú, cap client, s'ha de sentir a dir a Bon Preu, esclat, no la entiendo. No val. Estem al servei dels clients, altres deuen estar al servei dels pacients, els usuaris, o qui sigui, no val. És a dir, hem d'estar convençuts de que hi ha uns drets bàsics de les persones i que sigui l'àmbit que sigui, els hem de poder atendre. I algú es deu haver de cuidar de fer-ho. Jo el que els puc dir és que nosaltres no tenim cap problema. Nosaltres contractem cada any més de 2.000 persones, cada any. I no tenim cap problema. I tenim botigues a Sant Adrià del Besòs, i a Mollet, i al Baix Llobregat, i a l'àrea metropolitana de Tarragona.
Nosaltres quan ens ho creiem i diem el nostre model comercial és aquest i hem de ser propers als ciutadans, a part d'altres qüestions. Però la proximitat emocional amb els ciutadans vol concretar-se algunes coses. A mi no m'ha arribat cap cas de 10.000 que em digui això que està dient vostè, no. Ningú. Vaja, qui pot dir? Qui pot dir al director general això que dius que hem d'atendre els clients en la seva llengua? No. Que ningú pot dir-ho. És que ningú ho diu, ningú s'atreveix. Vaja, i si algú s'atrevís, la resposta seria òbvia, no? En fi, no. I ja, per acabar, només volia dir que estem molt contents de poder col·laborar amb iniciatives que garanteixin un país de qualitat, de futur, de talent i de respecte per a les persones. Gràcies. Molt bé, doncs ha arribat l'hora de tancar l'acte i volem agrair al Lluís Claret i a l'Anna Mora, que són dos violoncel·listes de reconegut prestigi, que hagin tingut a bé de venir. Ja podeu passar, ja estaven allà darrere amb el cello. Realment són molt coneguts. Per mi, el més conegut per tothom és el Lluís Claret, però per mi és l'Anna Mora perquè és la meva companya de classe. I llavors, aquí jo vaig trucar a l'Anna Mora. En Lluís va venir perquè és el seu marit, i vaig provar. Llavors, doncs, no, simplement, quan em va trucar l'Anna i va dir no, és que en Lluís també té ganes de venir, vaig pensar, ostres, increïble. És una oportunitat increïble. Tots coneixeu, o molts coneixeu, la trajectòria de Lluís, potser l'Anna no la coneixeu tant, però té una trajectòria molt important al camp de la docència, també. Precisament l'Anna portarà el seu grup que porta el dia que fem el Clínic de Portes Obertes, farà una actuació aquí a la facultat. I res més, moltíssimes gràcies per ser aquí, Anna i Lluís, perquè és un privilegi únic i us ho agraïm de tot cor. Moltes gràcies. Serem breus. Farem una obra en 3 moviments de Barrière, un compositor francès del barroc, i evidentment per cloure no podia faltar en un acte com aquest el cant dels ocells.
Moltíssimes gràcies, Lluís i Anna. La veritat que ha sigut la millor cluenda que podíem tenir per aquest acte.
moltes gràcies a tot per haver vingut i esperem poder seguir comptant amb tots vosaltres en el futur. Una abraçada per tots. Fins aviat.